Bé, hola a tots, benvinguts a un vídeo més, d'acord? Bueno, ja ens coneixeu, som gent inquieta i bueno, jo fa molt de temps que doncs m'agrada descobrir com estan fetes les coses. Avui us venim a descobrir, a ensenyar-vos els secrets de com estan fets els guants. Els guants en concret fets amb membranes o membrana tipus Gore-Tex. De fet, parlarem de guants fets amb membrana Gore-Tex i que descobrirem en aquest vídeo una miqueta com estan fets perquè us feu una miqueta la idea. Jo m'he agafat, doncs això, un cúter que talla com un dimoni i el que he plantejat doncs és tallar guants i veure com estan fets per dintre i us explico, d'acord? Mireu, coses particulars, agafem un guant de la casa Isar, en aquest cas amb Gore-Tex, i descobrim que a dintre hi porten, en definitiva, això. I què és això? Això és un Gore dos capes, és una membrana de Gore-Tex dos capes. És un insert que en el cas d'un guant com aquest aniria cosida a la punta dels dits i posaríem un forro a la part exterior i posaríem a la part interior el que podríem dir una insulació, d'acord? Una peça capaç de retindre aire calent, per tant de ser tèrmica, d'acord? I de que transmetés fàcilment el vapor d'aigua. Aquesta és una de les maneres de construir els guants, potser la manera més clàssica, d'acord? Són guants que els podem utilitzar i que no ens mullarem o ens costarà molt mullar-nos. És difícil que entri aigua aquí dintre. Però què passa amb aquest tipus de guant? Que aquest tipus de guant el que té és moltes capes i per tant acostumen a ser guants molt calents i molt grossos. I què hem de fer per aconseguir un guant, diríem, que ens dona menys, que té més fit? Vale? Aquesta seria la segona manera de construir els guants, d'acord? Que serien extremadament prims i molt adaptables. I aquí també busquem sempre la impermeabilitat. A l'igual que el seu company, també porta un insert de Gore, però està construït de manera diferent. Anem a descobrir-ho, vale? Li fotem un bon tall, aviam si puc, vale? I observem com està fet per dintre, i aquí observem diferències, d'acord? Diferències importants. Aquí ens donem compte que l'insert, al contrari que en aquest cas està suelto, l'insert està encolat a dintre, de manera que tenim una capa molt prima a la part exterior i una capa molt prima a la part interior. La membrana de Gore queda entremig i està encolada, de manera que el que aconseguim és un guant amb un fit molt, molt ajustable. Ideal, ja ho sabeu, per activitats tipus dry tooling, etcètera, etcètera, on necessitem tindre molt de tacte, d'acord? Bé, explicaos aquestes dues cosetes, eh? Tenim guants on a dintre, que hi portaria molta insulació, etcètera, etcètera, estan construïts, diríem, amb una membrana de Gore que no queda encolada, i guants com aquest, que per aconseguir que siguin impermeables però siguin tremendament prims, el que tenim és una membrana de Gore encolada, d'acord? Vinga, ens veiem i us continuem explicant secrets del material. Fins una altra. Mm-hmm.